Si ja era difícil viure l'ingrés d'un xiquet en Lucy en l'antiga normalitat, ara en pandèmia es fa tot més farragós. Per això, Lucy Pediàtrica de l'Hospital Vitas Castelló ha dut a terme una acció perquè l'estada dels xiquets i pares sigui una miqueta més suportable. Vaig veure per internet o per Facebook, no me'n recorde, unes fotos d'uns bebès en unes capes. Les vaig enviar al nostre grup que tenim d'ací del treball, on estem totes les infermeres i les auxiliars, i la nostra companyera Sara, de sobte un dia, les va fer ellas a casa per iniciativa pròpia i les va dur ací a l'hospital. Me enseñó las fotos, yo era así un poco aficionada al fieltro, surgió así y en un par de días lo tenía. Fue un poco por animar y cambiar un día así diferente. No es un servicio que todo es bonito y maravilloso. A veces las cosas no salen como uno quiere. Entonces, pues cuando hay que salen, pues hay que celebrarlas. La iniciativa va tindre un origen, però va haver-hi una persona que va inspirar i va motivar la seva posada en marxa. Sobre todo, en realidad, fue por Nayara. Llevaba desde las 26 semanas aquí, siempre con una camisetita blanca. Entonces fue como vestirla, todo lo que conlleva vestir a su niña, cambiarla de diferente ropa, hacerle fotos, y luego que era una capa porque es una campeona. La resposta dels pares, compten, va ser molt emotiva, ja que ells també són protagonistes en aquest servei. Porque los padres también son unos campeones, el día a día. Claro, los niños no son conscientes de que son campeones, pero los padres son los que se levantan cada mañana sabiendo lo que puede pasar malo y bueno. Una manera de trencar esa dinámica, y la finalidad principal es humanizar la unidad. Des d'infermeria i la seva cura al pacient, l'objectiu i el seu impacte és molt important de cara al futur i en aquest aspecte a la professió no se li escapa. Moltes vegades passen per situacions que no són molt agradables o que generen uns records que no són bonics, mil experiències que tenen ací, i el que hem de fer és potenciar i promoure aquestes experiències bones, aquests records que són bonics que quedaran per a sempre. Si els pares estan bé, els xiquets estaran millor. I al revés, no? És un nexe, és imprescindible que estiguin els dos bé, no només els xiquets, els pares són molt importants i també aquest procés per a ells és molt dur. Nayara es quedarà la capa, la primera que es va col·locar, però la resposta que ha tingut aquesta iniciativa portarà més superherois a la planta. Ella ha sigut la que ha triat els models, els ha fet ella, que això és el bonic, no? Perquè és el que t'havia comentat, xiquets en capes busques en internet i n'hi ha un muntó. Però el fet que sigui el nostre personal o una de les nostres companyes la que les fa per als xiquets de manera personalitzada, això és un valor afegit i és molt bonic. Si hay que hacer más, se hacen. No tengo ningún problema. La connexió de l'equip multidisciplinari de Lucy Pediàtrica de Vitas Castelló és visible i evident, no sols en el seu treball, sinó també en la cura del pacient i la seva família. Per això, les capes i els records continuaran fent el dia a dia més agradable en el servei, incidint així també en la salut dels pacients.